En la clausura del Congrés l'Autogovern del Poble Valencià, passat, present i futur, coorganitzat per la Universitat de València i la Conselleria de Transparència, el president de la Generalitat, Ximo Puig, ha subratllat la necessitat d'una reforma territorial de l'Estat. També ha apuntat la urgència de reformar el sistema de finançament per a aconseguir la màxima equitat possible en el repartiment de recursos i inversions. Hi ha una qüestió bàsica, que és la igualtat dels ciutadans. Hi ha una altra qüestió que és la singularitat dels territoris. I nosaltres no estem en contra de que hi hagi una singularitat dels territoris, però estem en contra de la desigualtat. Estem en contra de la desigualtat. És una qüestió elemental. Per la seva banda, el conseller de Transparència, Manuel Alcaraz, ha precedit el president amb la seva conferència Regne i País, el segon paràgraf del preàmbul de l'Estatut i el fonament de l'autogovern. Una conferència en la qual ha apel·lat a la construcció tranquil·la i eficient d'un valencianisme plural de la majoria. El Estatuto de Autonomía nos tiene que unir. Es el punto de partida de llegada a un valencianismo cívico. Pero requiere una condición por parte de todos. Hay que creerse el autogobierno. Hay que creerse que el estatuto no es solamente el reglamento de la sucursal valenciana de la Constitución. Tiene que creerse todo el mundo que esto del autogobierno es no ser la sucursal del Estado central porque somos Estado. Porque somos Estado. El estatuto es lo que precisamente nos hace Estado. I, per tant, almenys per a mi, ninguna contradicció entre Estatuto i Constitució. A més, aquesta última jornada ha comptat amb una taula redona dedicada a l'articulació territorial d'Espanya que ha comptat amb representants de grups polítics en el Congrés dels Diputats, com Patxi López, Carolina Bescansa, Toni Cantó, Pablo Casado i Joan Baldoví.